arrel de la decisió de la jutgessa de l'Audiència Espanyola, Carmen Lamela, de decretar presó sense fiança pels presidents de l'ANC i Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, acusats d'un presumpte delicte de sedició per les mobilitzacions del 20 i el 21 de setembre. El dimarts 17 d'octubre es van organitzar arreu del país concentracions davant els ajuntaments a les 12 del migdia, en protesta pels empresonaments polítics. La Palma també va participar d'aquestes concentracions i davant de l'Ajuntament, l'alcalde, el Xavi González, va fer lectura del manifest de condemna a la decisió de l'Audiència Nacional, que s'ha llegit simultàniament a municipis de tot Catalunya i que ha servit per enviar un missatge directe de socors a l'Unió Europea. Help Catalonia ha estat la proclama. Les idees són la llibertat més gran i absoluta que tenen, que tenim els homes i les dones del segle XXI, després de lluites incansables de persones anònimes, de col·lectius socials, fins i tot de guerres. Avui, per sort, estan protegides en tots els tractats internacionals. No hi ha estat democràtic al món que jutgi les idees, i menys encara que les empresoni. No hi ha estat democràtic al món que persegueixi les urnes, el vot, la decisió democràtica d'escollir. No hi ha estat democràtic al món que persegueixi la llibertat d'expressió. No hi ha estat democràtic al món que censuri els mitjans de comunicació. Josep, com a coordinador de la Territorial de La Palma, quin és el teu sentir ara mateix, les teves emocions? I també entenc que de tota la Territorial, no? Com heu rebut aquest cop tan colpidor? Aviam, és un cop, però d'alguna manera ja se preveia. De fet, si van deixar uns missatges gravats abans de fer, perquè tot aquest forma part de l'escenari que ja es plantejava. L'ANC té un president, l'Òmnium té un president, però sota d'aquesta gent hi ha molta gent que segueix amb l'organització. Llavors, des de les territorials, des de la base, tots tenim els nostres sentiments, que hi ha entre angoixa, entre por, impaciència, i d'alguna manera el que és més important és que tots estiguem convençuts de que ho hem de fer tot plegat. El dia que es diu de fer una cassolada, és una cassolada. No és més que una cassolada. I el dia que es diu a tallar una carretera, és a tallar la carretera. Però és important que ho fem tots i que entenguem que l'única manera de sortir-nos-en és que tots fem les coses plegats, amb convenciment, amb respecte amb aquells que no pensen com nosaltres, però amb el convenciment de que és l'única solució que tenim per sortir-nos-en. Des de l'ANC, quines consignes s'estan donant? Què s'està dient? En aquests moments s'estan organitzant les coses. És a dir, el que ha fet l'Estat, el que està fent l'Estat ha de tenir una resposta, però ha de ser una resposta coherent, coordinada amb el govern i d'alguna manera que ens porti en algun lloc. Llavors, de vegades, quan hi ha un acte d'aquests, es triga una mica, però l'ANC acaba amb unes consignes, com per exemple avui, doncs era fer aquesta concentració davant de l'Ajuntament, i aquesta vespre doncs, tallarem la Diagonal amb espelmes per demostrar que aquest és el nostre sentir i que no som quatre gats, sinó que som molta gent. En aquests moments ja hem demostrat que som més de la meitat de la població de Catalunya i que per tant això s'ha de tenir en compte. I si no es té en compte, el conflicte ni se solucionarà, ni es resoldrà, ni s'acabarà. Per acabar, què penses de tot plegat? Com acabarà? Com poden succeir els esdeveniments? Tant de la possible reunió Puigdemont i Rajoy amb la possible aplicació del 155 i amb la presó dels presidents de l'Òmnium i de l'ANC. Què creus? Aviam, jo tinc la sensació, ja fa molt de temps, que l'estratègia del govern espanyol i de l'estat espanyol és la destrucció de l'enemic. És a dir, mai s'ha plantejat un diàleg. És la teoria, bueno, què va fer Roma amb Cartago? Pues la va aniquilar. I llavors, aquesta estratègia és completament incompatible amb diàleg. Llavors, el que s'ha de fer és demostrar que, tot i que no hi ha diàleg, nosaltres sí que hi estem disposats, tenim la raó i esperem que en aquest món, tenint la raó, puguem fer les coses que cal fer. Llavors, aquesta és la nostra missió. Nosaltres no podem fer res que sigui incoherent o que sigui violent o que sigui en contra de molta gent que potser no està tan posada en aquest assumpte.
Per tant, s'ha de fer una resposta intel·ligent que ens convenci a nosaltres, que convenci la comunitat internacional i que no deixi més remei en el govern de Rajoy de canviar. Confieu en Europa? Jo particularment poc. Confio, per exemple, més en que el BCE o el Juncker arribi un moment que en aquests moments s'estan ajudant l'economia espanyola amb injeccions de capital i amb el suport de la prima de risc. Hi ha una sèrie de coses que fan. Jo crec que algun dia li diran, xato, fes alguna cosa perquè a sobre de que muntis aquest ciri vols que t'anem ajudant i donant suport, i això s'acabarà. No tant per una ajuda directa, sinó perquè deixaran de donar suport al govern espanyol. I el govern espanyol, en el fons, defensa interessos. Si aquests interessos es perjudiquen pel fet de que no negocia, alguna cosa haurà de fer. La Fiscalia, a més de demanar presó sense fiança per Sánchez i Cuixart, ha imposat mesures cautelars a l'intendent dels Mossos d'Esquadra, Teresa Laplana, i al major del cos, Josep Lluís Trapero. A la tarda es van unificar totes les concentracions en un sol punt de Barcelona, a l'Avinguda Diagonal, en Passeig de Gràcia, on també hi van assistir una setantena de veïns i veïnes de La Palma. I recordem avui més que mai el nostre estimat Salvador Espriu, quan deia: els homes no poden ser homes si no són lliures. Que sàpiga Sefarat que no podrem mai ser-ho si no som lliures. Visca Catalunya lliure! Visca Catalunya lliure!